el maltrato a lo que no somos, a lo que... Temps! Ja podeu deixar d'escriure, un moment. Que tiene que decir veniu. Sí, però si no... Perdón. Por España, por el país y por el partido, ¿eh? Y dice, ¿ves, maricón? Torna. Tranquilo. Vamos, venga. ¡Hola, María! Venga, chaval. El meu equip vam veure que en realitat, doncs... Digueu, noble Saura. Em presento... Volia matisar les paraules del president Macias perquè ell no volia. Ai, perdó. El president Macià. Macià, clar. D'en Macias, sí. Vale, va. Sin parar. ¡Guapo! Gracias. Perdón, he oído que no se vaya. Perdó, nena. Vale. Venga, chicos, se la hemos metido como un doblado. El PSOE i el PP parlant junts sense... El paper. El PSOE i el PP parlant junts sense les persones de l'altre. Sense braça. Ara és com el Benjumea, li diu al Peris que... Però vols callar d'una vegada? Si em gravo el cor és per veure'l després, home. No perquè me'l vagis explicant. És que m'avorreixo, jo l'he vist, ja. Bueno, doncs vés a donar a menjar els coloms o vés a visitar obres que facin per aquí al voltant. Passat. Que ets un Oh, catalans. Des de la nostra pacífica i tranquil·la llar, estic seguint els capítols del cor de la ciutat i em venen al cap molts dubtes. Això, sí. Però si vols jo te'ls contesto, perquè he vist tots els capítols. Calla! Vale. Dubte número 1. Si l'Adrià està mort, que va morir a les primeres temporades... És veritat. Per què encara surt al principi a dir el número del capítol? Que hem de pensar que no està mort? O que el Peris cada nit va al cementiri amb un radiocasset a gravar una psicofonia? Adrià, manifesta't! I l'Adrià, capítol 1498. Sí, és més. I si un dia l'Adrià està constipat, per exemple, diu què ho fas? Així amb una veu, i no 900. Perquè, no sé, té el nas tapat, saps allò, quan tens el nas tapat, així. Com ho fan perquè no es noti? Escolta, els morts no es constipen. Ah, no? No. Vaja, no ho sabia. Així que no fa fred al més enllà. Doncs per què enterren els morts vestits? Va, per favor, home. Dubte número 2. Per què van marxar de Sant Andreu i ara hi han tornat? Per què no van canviar un altre cop de barri i van anar, jo què sé, a Bellvitge o al Carmel? Que tenen por dels esvoranys i dels forats, Que no volen posar-se en política en una sèrie aparentment costumista, Això. S'haurien de cagar amb els socialistes. Va, tu calla. Això és culpa de la crosta nacionalista. Ei, no fotem, No, escolta, i tercer, i últim, i no per això menys important. Per què fem, després de cada dubte, Escolta, Pasqual. Vinga, digues visca a Catalunya i matem-ho aquí com faria qualsevol president que no té resposta. Catalans, visca Catalunya. Visca. Escolta, per què quan agafes un carro del súper sempre hi ha una fulla d'enciam podrida allà al carro?